Dia gran en el calendari de Setmana Santa. La comunitat cristiana arreu del món ha celebrat avui el diumenge del Ram. Palma i Ciutadella han acollit alguns dels actes més multitudinaris d'aquest dia. Bon vespre. A Eivissa és l'illa amb els preus de la benzina més cars de Balears. Segons dades del Ministeri per a la Transició Ecològica, el carburant sense plom 95 pot arribar a costar fins a 1 euro en 45 cèntims al litre. En el conjunt de les illes, aquesta mateixa benzina costa una mitjana d'1 euro amb 32 cèntims. Setmana Santa arriba amb un increment important del preu dels carburants i una vegada més les Balears és la comunitat autònoma on més s'encareixen. Les dades del govern central constaten una diferència de fins a 9 cèntims entre l'arxipèlag i les comunitats més barates. I ja ha sortit a exposició pública el projecte de reindustrialització de la planta de Cemex de Lloseta. Es manté la idea d'implantar-hi una planta de creació d'hidrogen que vindrà acompanyada de la instal·lació de dues estacions de recàrrega a Palma, una a les cotxeres centrals de la EMT i una altra al polígon de Sonoms. El gas serà transportat en botelles des de Lloseta. També s'hi preveuen 5 projectes més, com ara una planta de tractament d'àrids i una de producció d'asfalt. Reoberta el bany la platja de Talamanca. Segons l'Ajuntament d'Eivissa, les analítiques recollides indiquen que l'aigua ja es troba dins dels paràmetres permesos. La platja es va tancar parcialment ahir per mort d'un vessament de fecals procedent de la depuradora. I també vos explicam el cas d'Anna Margarita Coll. Aquesta veïna d'Es Migjorn reclama una solució urgent per a les famílies de persones amb problemes de salut mental. El seu fill està ingressat des de l'estiu passat a un centre de Catalunya perquè a Menorca no n'hi ha cap. La residència li costa 3.900 euros al mes que no té.